330 quilos d'arròs i 3.300 racions. Així ha estat la tradicional arrossada popular de la Festa Major de Granollers, un àpat multitudinari i històric que any rere any, des de fa 39 edicions, acull el Parc Torres Villà. L'escenari s'ha convertit en una cuina amb cuiners del Gremi d'Hostaleria del Vallès des de primera hora del matí i poc abans de les dues del migdia, autoritats, caps de colla, cuiners i col·laboradors han llançat a les enormes paelles els quilos d'arròs. El resultat de tot plegat, uns bons plats de paella que ningú s'ha volgut perdre. El secret té moltes hores perquè has d'estar treballant amb el foc, de llenya, amb la qual cosa no tens un fogón que pots graduar una mica el foc. Llavors vas agafant experiència cada vegada que fas una arrossada d'aquesta perquè les proporcions són molt bèsties. Són 300 quilos d'arròs, són 1.000 quilos de peix, són 450 quilos de verdures. O sigui, al final la proporció és anar mirant com funciona el foc i a partir d'aquí bueno, vas variant coses. Tothom qui ha assistit a l'arrossada, a banda d'esperar tant per comprar el tiquet com per recollir la seva ració, s'ha organitzat amb taules i cadires al voltant del parc, tot procurant trobar un espai d'ombra per gaudir del dinar en les millors condicions. N'hi ha que a banda de l'arròs també han preparat tot un vermut. Ya que vengo yo del norte, pues hacer unos pinchos vascos para que la gente ya empiece a animarse, acompañado un poco de calimocho, que es un poco la bebida ahí de la zona más fresquito, entra muy bien con este calor. I disfrutando de ello. I és que per molts l'arrossada és una tradició i per alguns un gran record de la Festa Major. Bueno, doncs fa molts anys que jo no vinc a aquesta arrossada i bueno, aquest any he decidit venir més que res per recordar els temps i veure també tota la gent de Granollers, tots junts i una mica gaudir de la diada d'avui. Amb tot, l'arrossada ha estat un any més tot un èxit, gràcies a la dedicació de desenes de persones que ho fan possible.